Bon dia, Diània, des de la cala El Bol Nou, en la Vila Joiosa, poble xocolater. Estem així amb Just Sellers, que ve a contar-nos sobre el seu nou llibre, que eixirà a partir de juny. Diània, paisatges costaners. I bé, bueno, anem a fer-li així unes preguntes. Com va ser la idea de la creació d'aquest llibre? I sí, com va néixer la idea després del llibre Diània, Terra Nostra? Com va néixer la idea de fer aquest? Doncs la idea ja fa anys que ronda el cap. Abans de fer el llibre de Diània, Terra Nostra, ja sabia que aquest llibre derivaria en una col·lecció de llibres. Primer van ser els paratges de Diània, ara són els paisatges costaners, després segurament siguin els pobles o altres indrets. I bueno, farem una col·lecció de 4 o 5 llibres ben bonics de la nostra terra per a posar aquests paisatges en valor. Bueno, conta molt això un poc, l'experiència, no?, d'anar gravant en el Calla, com, des d'on vas començar, com ha sigut l'aventura d'això, perquè té que ser xulíssim. Com està això? Doncs quan vaig acabar d'escriure la novel·la de Amira, vaig tindre clara una cosa, i és que les novel·les històriques costen molt de parir i que no m'apetia tirar-me 5 anys més en la mateixa pel·lícula en el cap, perquè al final pues, uno ja desvaria, no? I vaig decidir que estaria bé el escriure un altre tipus de gènere literari. I vaig decidir que el que m'apetia era fer viatges dins de la meva terra i contar-los. I vaig pensar que, en fi, més que vaig pensar, em vaig deixar portar pel que em demanava el cos, i el cos em demanava explorar, descobrir els amagatalls de la costa, que sé que és una costa que té moltíssima història, on hi ha moltíssims amagatalls, perquè és una costa penya-segada, i vaig decidir explorar-la amb un caiac, perquè el caiac el que el permet és arrimar-te molt a les penya-segats, entrar dins les coves, arribar a les cales que no tenen accés, en fi, tocar fins i tot la testa, no?, dels caps, on trenquen les ones en els temporals. I clar, i això el permet un descobriment del territori molt, molt, molt proper, no? I bé, em vaig comprar un caiac. Tinc un amic, per els signes, de gata, que em porta per tot arreu, anem els dos junts. I res, i amb això he aconseguit l'arribar a llocs que d'una altra manera haurà sigut impensable. Eixim sempre que la mare ens permet quan la mare està a planeta. I d'aixòs viatges han eixit dos llibres, el que anem a presentar avui i un llibre que eixirà segurament d'ací 2 anys, que serà Contaré el viatge en caiac per tota la costa de la Marina, des de les Rotes de Dénia fins un poc més avall d'ací, fins al terme del Campello. I bé, i contaré no sols l'experiència del viatge, que em sembla molt interessant, sinó la història de tots els indrets per els que vas passant, que és una cosa interessantíssima, no? Tenim una història impressionant així en la costa diànica, no? I tot això convenientment adreçat de les seues fotografies, i penso que pot quedar un llibre molt, molt xulo. I què podem trobar al llibre? Quins autors, no? Si és com el Diània, Terra Nostra, no sé si has incluït fragments d'altres autors, fragments propis, etcètera, etcètera. Si són tot imatges de dron o també són imatges de càmera de fotos, de càmera de fotos més habitual, o són tot de dron? Què podem trobar al llibre, bàsicament? Bé, el llibre és un llibre fotogràfic, amb 350 fotografies molt treballades en camp, sempre buscant les bones llums, uns enquadres prèviament estudiats perquè siguin afavoridors, i després són 400 pàgines, és una altra rajola de llibre. No sé per què no sé fer llibres curtets, però bé. I les fotografies són de tot tipus. Diguem que el llibre és per terra, per mar i per aire. He emprat la càmera terrestre amb el trípode, he agafat el caiac i hem anat a llocs a fer fotografies amb aquesta càmera o amb el dron. I després hem fet també fotografia aèria amb els dos drons que tinc, i també amb helicòpter,
i amb avioneta. Amb helicòpter han fet 4 vols d'helicòpter i 2 o 3 d'avioneta i 4 d'helicòpter. És a dir, és un llibre molt treballat, és un llibre en el que porta, he estat entretingut 3 anys i és un llibre que no veia el dia d'acabar-lo, perquè no, jo pensé que no m'apetia acabar-lo, de tant com l'he gaudit. I és important gaudir els llibres perquè això, aquest sentiment, no, després es transmet a les fotografies o al text i la gent ho agraeix. En referència al que dius tu dels textos que portarà el llibre, pues, efectivament, com en el llibre de Diana i Terra Nostra, portarà unes cites que acompanyen les fotografies, o les fotografies acompanyen les cites, perquè hi ha cites molt bones. Totes les cites són cites seleccionades i fan referència a aquest indret, no? I són cites de tot tipus, des de cites antigues, com puguen ser d'Al-Idrisi, a cites tan modernes com que són llibres que encara no s'han publicat, com aquest llibre meu de La Marina en Kayak, del qual he agafat moltes cites, encara que el llibre no està acabat, està molt avançat, i n'hi ha cites de tot, des de pròpies a autors, sobretot locals, no? Però després els més antics, pues, són també unes cites molt, molt, molt interessants. Sempre. Venint cap ací m'has contat una moguda, no?, que fas en el dron, com és això de hiper no sé què, que m'ha fet molta curiositat. El Hyperlapse. Hyperlapse és un timelapse en moviment. En compte de tenir la càmera fixa i fer una foto cada 2 segons per a muntar després un vídeo i accelerar-lo, així fas també fotos cada 2 segons, però la càmera no està quieta, sinó que està en moviment. Clar, té que ser... Sí, són fotos. Tens que fer un moviment, tens que fer-ho quan no hi ha vent o quan hi ha molt poc vent, per a que estigui el més estable possible, i després muntar-ho i queda realment curiós. És un invent, no? Que ara és una tècnica que ara es pot emprar, amb els drons es pot emprar. Bueno, i parlant del vídeo, no? Perquè hi ha un vídeo darrere també de tot el llibre, també hi haurà un vídeo de presentació, no sé si pots contar-nos també alguna coseta sobre el vídeo i tal. Bueno, com en totes les presentacions que faig, acompanyaré la presentació amb un audiovisual. Ara ja tocava fer un audiovisual nou, i amb tot el material fotogràfic de timelapse i de vídeo que tinc, he fet un audiovisual que serà una meravella. Una meravella. Sí, sí, perquè, clar, tenim uns paisatges que, tot i que han patit fortíssimes agressions, pues, encara mantenen intacta la seva essència mediterrània, i al final pues, hi ha unes fotografies molt, molt boniques, molt, com t'he dit abans, molt treballades en camp, buscant bones junts, bons enquadres, i amb això, amb bon material, pues, per fer un bon audiovisual. I amb sentiment, amb una bona música, amb una rapsòdia d'un poema darrere, contextualitzant un poc tota la història del que vols contar, pues, farem un audiovisual sentit. No sé si el llibre també té algun punter reivindicatiu, no? Ara que has comentat això de l'atac que ha patit la nostra costa des de fa dècades, no? Tot el món ha vist la foto esta tan popular de Benidorm, l'antes i el després, aterridor. No sé si li has donat algun punter també reivindicatiu al llibre o a l'audiovisual o... Home, sí, clar. Aquestes coses es fan... primerament es fan per gaudi personal, no? T'ha de petir fer-ho. I l'objectiu està clar, no? És també el... Més que reivindicar, el crear consciència de totes les agressions que hem infringit al nostre territori, fonamentalment al costaner, i tractar de crear aquesta consciència per tal de no anar a més. Encara queda molt per protegir, encara que no ho sembli, i s'han d'articular polítiques per a protegir i per a regular i per gestionar bé aquests espais costaners, per tal de que no... que es mantinguin el més verges possible. Esperem que l'allau d'eòliques que volen fer en la Marina i de plaques solars que volen omplir el territori no prospere, perquè no té molt sentit intentar protegir el nostre terreny mentre fan barbaritats d'estes en la d'alternatives que hi ha. Bueno, això és una cosa que fica jo per així.
I bé, compta-nos també si has tingut alguna sorpresa en el càiac, alguna anècdota d'algun, no sé, alguna cosa que t'hagi sorprès gratament en el teu viatge per la costa. No sé si pots contar-me alguna anècdota. Una anècdota no vos puc contar, perquè tots els viatges n'hi havien dos o tres anècdotes i dos o tres sorpreses, i les sorpreses venen d'arribar a llocs que no coneixes. I quan uno entra en una cova, de les tantíssimes que n'hi ha, i només entrar, la primera sensació que té és de ser un intrus, perquè, clar, tot allò és tan salvatge, és tot tan natural, i tu entres allí i clar, i entres perquè està la mar planeta, si no podries ni entrar. N'hi ha covetes que l'entrada és xicoteta, n'hi ha algunes que inclús t'has de tirar a l'aigua per a poder passar amb el càiac, i n'hi ha llocs que realment uno arriba allí i sent el poder de la mare natura, no? Per exemple, jo què sé, la falla del Moratx, entrar a la falla del Moratx i estar allí dins, sabent que en aquesta falla desemboca un riu subterrani d'aigua dolça, que els fenicis anen allí a fer aiguada en les seues naus. És que n'hi ha tantíssimes històries que no sabem de la nostra terra, que és realment l'anar a aquests llocs. I descobrir-los és una cosa que el cor pren. I després, si damunt vas a aquests llocs, ja ben t'he documentat abans i saps el que ha passat allí, la sorpresa i el sentiment és doble, no? I realment, en cada eixida n'hi havia molta emoció, no? Sempre quan entres a una cala, que és estreteta, que només pots arribar en càiac, inclús quan fas bivac en alguna cala d'estes i passes la nit allí fent fotografies i això, realment són experiències que realment agraden, no? de viure-les. Després de totes aquestes meravelles descobertes, pues, no sé, què és per a tu, Diània, si li ho podria explicar a una persona que no coneix, que ara està, és un terme que s'ha estès els últims 10 anys, prou, no? Cada volta se reivindica més, han eixit cançons, han eixit moviments, olis de Diània, llibres, de tot, no? En el nom de Diània s'ha prou fomentat els últims 10 anys. No sé què podria explicar-li a algú, què és Diània? Diània, primer vaig dir-te el que és per a mi Diània i després un poc parlarem un poc del territori, si vols. Per a mi Diània són moltes coses, però sobretot és per a mi, avui en dia és una musa, és la meva font d'inspiració, és la nostra terra, i la terra emana moltíssimes emocions, i per a mi veure-les és un... He fet la meva manera de viure, no? L'inspirar-me en la meva terra per tal de viure esta vida, no? Per tant, per a mi Diània és una musa, és emoció, és la mare, és la nostra terra, és el lloc on uno ha nascut i on uno ha viscut i on uno vol descansar per sempre, no? I després, per parlar del territori, bueno, pues, Diània és, diguem que és una entelèquia, no? No és, administrativament no és ningú territori, encara que tots sabem que això és un país, no? El país de les muntanyes. Ja de temps antics ha rebut molts noms, que tinguem consciència perquè estiguen en un escrits. El primer em pensé que era la Gibal Valencià, les muntanyes de València, després va ser el districte de la muntanya en temps d'Al-Àndalus, després... Iclim al-Jabal, sí, és com ho diuen al segle XIII. Després va ser la governació de la Xúquer, o la governació de Xàtiva, va ser les Montanae Valenciae, que hi ha les cròniques, també, va ser les muntanyes d'Escolano, però sempre el terme les muntanyes està ahí inclòs en el nom de la nostra terra. I jo dic que és un país perquè si acceptem país com a unitat de paisatge, no n'hi ha cap ombra de dubte que Diània és un país. És una unitat paisatgística farcida de muntanyes, de barrancs, de valls, que van totes a parar a la mar, no? I bé, i un poc per a que la gent s'aclarisca quin territori realment estem parlant, encara que és obvi, no? Perquè estem parlant de les muntanyes,
vindria a ser més o menys el que era la governació de la Xúquer, és a dir, més enllà del Xúquer, del Xúquer cap a baix, i del riu Montnegre, la desembocadura del riu Montnegre en Campello cap a dalt. Val? Això així inclouríem tota la muntanya, el que és també el Cabeçó d'Or, que també forma part d'aquesta unitat paisatgística, i tot el massís del Masmó, i d'ahí cap a dalt. Un poc per comarques, perquè la gent s'aclarisca, serien la Marina, l'Alta i la Baixa, la de mig també, la Safor, i després el Comtat, l'Alcoià, la Vall d'Albaida i la Costera. I després petites subcomarques, com podrien ser la Folla de Xixona, que està dintre de l'Alacantí, i la Vall de Biar, que em sembla que està en l'Alt Vinalopó. També s'hauria d'incloure Aigües i Busot i una part del Campello, perquè en tot això tenim part de la muntanya. I després, pel nord, tot el que queda baix del Xúquer, també s'hauria d'incloure una part de la Ribera. Tots els pobles de la Ribera que queden al sud del Xúquer, pense que també formen part del País d'Ianic. I clar, el que som realment és som un poble. Un país necessita un poble, i som un poble, som una manera de pensar, som una manera de ser, som una manera de parlar. De menjar. I som una unitat, som un xicotet país, el País de les Muntanyes, i que som com pobles germans, i això és Diana, és un sentiment, realment, per a mi i per a tots. Bé, i per acabar, contamos com serà el full de ruta, no?, de presentació, de quan més o menys eixirà el llibre, etcètera, etcètera. Bé, ara mateix el que toca és fer un projecte de micromecenatge, que de lo que es tracta és d'oferir el llibre abans de tindre'l, per amb totes les recompenses que arriben de la gent, poder assolir un finançament que es necessita per a imprimir molts exemplars d'un llibre que és gros, que és a color i que s'ha de fer una tirada generosa perquè tingui un preu raonable. Per tant, encetarem una campanya de micromecenatge en Verkami en la setmana que ve, segurament, i ahir la gent podrà participar per col·laborar i comprar el llibre. El llibre el tindrem a finals de maig o més bé a principis de juny. El llibre està ja maquetat, està ja simplement estem esperant el finançament per a poder entrar en impremta i fer-lo. I a principis de juny encetarem una gira de presentacions, si la pandèmia ens ho permet. L'estiu passat es van poder fer sense cap problema a l'aire lliure, amb moltíssima responsabilitat, i pense que enguany es podrà fer igual també a l'aire lliure. L'hivern ha sigut més dur, però pense que l'estiu ho tindrem un poc més fàcil, també amb la vacunació i tot això. I a més vull fer també una primera presentació un poc més lluïda, per tal de presentar, fer una estrena d'eixer audiovisual que serà molt sentit, i fer una mena de velada cultural on puguem també a tots els mecenes que han participat en el finançament del llibre entregar-los la seva recompensa, que és el llibre. I bé, i com tots els anys i tots els estius, per tot arreu de Diània, per tots els pobles més menudets, anirem a presentar la nostra obra. I bueno, i ahí tindrà la gent també ocasió de comprar el llibre, el qui no hagi col·laborat al Verkami, al micromecenatge, o d'arreplegar-lo el que sí que hagi col·laborat. El llibre serà un llibre preciós, clar, 400 pàgines, 121 paratges, 350 fotografies, moltíssimes d'elles a doble pàgina, sempre amb una fotografia, com t'he dit abans, amb els enquadraments molt ben estudiats, amb la llum sempre molt, molt ben buscada, amb punts de vista totalment novedosos i diferents, com són els aeris, no? I sempre amb la sensació, amb les emocions sempre a flor de pell. Moltes gràcies, esperem veurem-nos aquest estiu en tots els nostres pobles, n'hi ha que reivindicar el món rural, n'hi ha que donar suport als nostres autors
i molta sort en el Verkami. Esperem veure'ns a partir de juny i moltes gràcies.